Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrian a la Catalunya Lliure. Errar és humà, perdonar és diví, rectificar és de savis. Alexander Pope. Bona tarda, sóc en David Raventós. Aquest és el capítol 64 ja de Radio Adrian, que tenim la sort de poder emetre per KA Radio gràcies a l'esforç de la Delia Forrest i a la gentilesa de la Cheryl Scott, i que també s'emet en la seva versió en castellà per Kid Radio Internacional. Aquesta setmana ha sigut especial, ha sigut una bona setmana per la resistència. Hem incorporat persones valuoses al nostre entorn. També estem contents perquè tenim traduccions del nostre ideari al lituà, al balinès, a l'indonesi i al crioll de Maurici, i animar-vos a que seguiu fent-nos arribar. Volem que l'ideari, la revolució pacífica ciutadana que fem des de Directe 68, que portarà la independència de Catalunya per intentar fer un món millor, ha d'arribar a totes les persones del món a la seva llengua nativa, a la seva llengua materna. I per tant us demanem, és una manera de col·laborar i és una manera que demostra que no tothom ha de ser el general Moragas o no tothom ha d'estar disposat a perdre-ho tot, fins i tot res. Hi ha moltes maneres de col·laborar amb la independència que només Directe 68 farà, i una d'elles és això, ajudar-nos a traduir l'ideari, si teniu un amic que és nadiu de qualsevol idioma que encara no tinguem representat. També va ser magnífic poder fer la nostra conferència que fem cada 2 setmanes en contacte amb els oients. Quelcom que ens fa molta il·lusió és que hem desencallat el documental que desmuntarà l'engany processista d'una manera per totes, i per tant animar-vos a que escampeu aquest programa, a que us feu militants de Directe 68, perquè és l'única via que tenim a la independència. Sense més, entrem en aquesta setmana, una setmana que és difícil perquè la sobrepresència dels llaços grocs i tot el que a veure amb els llaços grocs, perquè realment no tinguem clar que hem estat traïts i que ens han volgut prendre la independència, és ja opressiu. I si això ens passa als que som independentistes des que tenim seny, imagineu el que no ha de ser en els indecisos o en persones que no estan posicionades encara en el tema de la independència. És molt mala idea això dels llaços grocs. En parlarem una mica avui. Al final d'aquest programa també anunciarem el guanyador del cap de setmana, 2 dies, una nit, a més de 1.000 llocs a triar a Catalunya, i que hem fet d'una manera certificada i que tindreu anunciat avui al final del programa i que estarà a la web a partir de dilluns. És un programa que seran de tastets, perquè és que no es fa política. Tinc la sensació que dels pocs que hem estat fent acció política aquest mes d'agost som els de la resistència, els de Directe 68 i els de Radio Adrian, no? Parlarem de Jordi Sánchez, que renya Esquerra i l'Escup perquè no volen estar a la Crida Nacional per la República. Parlarem del fet que Torra demana a Sánchez que deixi d'amenaçar amb tornar a aplicar el 155. Parlarem de la suposada agressió per suposadament treure llaços grocs per part d'un suposat independentista a les portes de la Ciutadella i de la concentració feta per Ciudadanos que va acabar com el Rosari de l'Aurora. També parlarem matisos finals del 17 d'agost, el que va passar a les Rambles, però ja anar tancant el tema de moment, fins que tinguem més personal que ens ajudi a poder investigar tot el que hem de fer. Parlarem de l'aniversari de les lleis de desconnexió i transició, sabeu, aquelles que ja feien que Espanya no tenia res a dir, i veurem el que va ser realment allò. Parlarem del concepte que obre aquest programa de com rectificats de savis. Llegirem l'article de Pere Bonin que va fer el 2016 i que hem repescat aquesta setmana, el fet que m'ha acceptat la sol·licitud a Facebook amb Pere Bonin. Llegir un article que ell va fer quan jo estava tancat i torturat, que com hem vist que moltíssima gent que està molt propera, que són peces importants al projecte, no les havia llegit. Ara que som milers que seguiu aquest programa, entenem que és un article que va passar per alt però que té sentit
parlar-ne, perquè combinat amb el manifest d'aquella vaga, que llegirem avui, perquè també la majoria no haureu sentit, serveix per aclarir temes sobre la nostra salut mental, la nostra capacitat de lideratge i la nostra estima, no només pel poble de Catalunya, sinó per tots els éssers humans del planeta. Mínimament parlarem de Puigdemont, Llarena i la conya aquesta de la traducció amunt i avall, que Alex Salmond deixa l'SNP. Parlarem del conflicte pesquer originat pel Brexit i donarem el guanyador del cap de setmana i acabarem amb la carta de la victòria segura. Aquest programa, doncs, va dedicat a Pere Bonín per haver sigut valent i fer un article valent i cal dignificar ell i dignificar la professió periodística. Perquè seria que només ell i d'una altra manera una persona que després ha tingut una reacció molt rara versus mi, per tant, com que no li agrada que el mencionem, no el mencionarem, i l'altre seria en Lluís Botines. Serien les úniques 3 persones que van parlar de la situació aquella tan grotesca. Per tant, aquest programa, Pere, encara que no ens coneixem personalment, i que és una cosa que espero que puguem fer els propers dies, doncs aquest programa va per tu, Pere. I sense més ens hi posem. Una de les poques, diguem-ne, notícies d'aquests darrers dies, perquè com diem, el tema dels llaços grocs opressivament ocupa tot l'espai comunicatiu, és que Jordi Sánchez, en una entrevista, sorprèn les facilitats. Quan un ha estat tancat i no podia ni llegir els missatges de la seva filla per WhatsApp, sorprèn, és una sorpresa, diguem, entre cometes, i ja m'enteneu, és una sorpresa, diguem, retòrica. Les facilitats que tenen Sánchez, Junqueras i tots aquests per fer cartes, entrevistes i el que calgui. Suposadament són persones que estan a la presó per fer acció política i en canvi se'ls facilita que puguin seguir fent condició política amb l'afegit de ser víctimes. És una cosa que si no fos que ens han fet creure que l'estat espanyol és beneit, no se la podria creure cap persona. Doncs Jordi Sánchez ha renyat Esquerra i les CUP perquè no s'apunten corrents cames ajudeu-me. Això tan bucòlic que és la Crida Nacional per la República, que encapçalen Puigdemont, el que va ser president, ha dit de Catalunya, Torra, que va ser posat president, ha dit pel que va ser posat president, ha dit Puigdemont, i Jordi Sánchez, que va ser posat, ha dit 2 vegades president de l'ANC. És a dir, home, no semblaria una cosa que neix amb aquests padrins, realment fa venir ganes més aviat de fugir-ne que no pas d'apuntar-se. I analitzant el que diu aquesta entrevista, que jo l'he pescat del Nacional, el Nacional del feixista franquista José Antic, que ens l'han revernissat de processista, els renya perquè diu que tots hem d'anar junts ara, i és una cosa que, si fos en un altre moment i vingués d'una altra persona, ens ho podríem creure. El que passa és que el temps en què es fan les coses, el moment i les persones que ho apadrinen és fonamental per creure si allò va de debò o si senzillament és un tema per tenir despistada la gent. El primer que cal entendre és que les CUP, Esquerra, Sánchez, la Crida Nacional a la República, tot el que vulgueu, no són personatges o persones independents que decideixen res. Són vulgars titelles de l'estat espanyol i fan el que l'estat espanyol els diu que facin o deixin de fer. Mentre això no s'entengui i a un li caigui malament Puigdemont però li caigui bé les CUP, li agradi l'un, mentre no s'entengui que tots són personatges d'aquest show de Truman i que tots treballen contra Catalunya, seguireu sent un llast per la independència i posant-nos-ho molt difícil els que estem agafant risc per tenir-la. Perquè tornem a estar en el mateix. Vivim en un món on sembla que totes les opinions han de pesar igual i que tot és opinable, i hi ha moltes coses que no. És a dir, Jordi Sánchez és traïdor a Catalunya i treballa per la policia espanyola, de fa ja 25 anys mínim. Jordi Sánchez, com ja hem dit diverses vegades en aquest programa, en les pàgines diria 85-86 del llibre de Xirinacs, La traïció dels líders, ja surt mencionat com a traïdor a la independència. Aquest Jordi Sánchez, que el 23 d'abril jo li vaig dir que anava a fer vaga de fam del 2016, que anava a fer vaga de fam perquè tot era mentida, aquest Jordi Sánchez, que l'han posat 2 cops a dit a presidir l'ANC, aquest Jordi Sánchez, que va ignorar les crides a l'ajuda quan jo estava segrestat i torturat per ser independentista, aquest Jordi Sánchez que va anar somrient
a declarar a un tribunal estranger, donat que havíem declarat la independència, aquest Jordi Sánchez que ha dit que la via unilateral no és la bona. Per tant, Jordi Sánchez, res del que digui val res. Jordi Sánchez és tan botxí dels catalans, juguen al mateix equip que els que li van trencar el coll a Puigdentí, que els que ens van pagar l'1 d'octubre o els que fusellaven gent al camp de la Bota. Mentre el veieu amb un bri més de simpatia a Jordi Sánchez que els que fusellaven gent al camp de la Bota, els que van matar Puigdentí, els que van apallissar catalans a l'1 d'octubre, formeu part del problema i no de la solució. Espanya vol que estimeu Jordi Sánchez, perquè Jordi Sánchez és un dels principals apunyaladors de la independència de Catalunya. Per tant, quan Jordi Sánchez fa aquesta crida, el fet que la faci és molt important, perquè Jordi Sánchez era president de l'ANC, president ha dit, perquè no l'ha més votat, president de l'ANC, quan a les eleccions del 27 de setembre l'ANC ens va dir que estava també votar Junts pel Sí com votar les CUP. És a dir, en el moment en què s'havia d'haver forçat la unitat de tots, ell va beneir que hi haguessin dues llistes. Clar, això era necessari perquè el talp espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, actual marit d'Anna Arquer, també talp, i nòvio durant un llarg temps a la FENEC de l'actual presidenta, també talp de l'ANC, Elisenda Pelusier, havia de fer campanya de telemàrqueting per les CUP. I clar, no pots fer campanya de telemàrqueting de les CUP si tots es presenten junts. Jordi Sánchez és còmplice fonamental de que no hi hagués independència durant el 2016, beneint que es pogués votar a les CUP. Per tant, que ara Sánchez digui això és perquè és tot comèdia. Es tracta de potenciar la crida nacional a la república per acabar de matar la independència. Per tant, que Jordi Sánchez és un traïdor no és opinable. És igual que 2 i 2 fa 4 no és opinable. La situació dura és que ara a Catalunya estem en una situació on la majoria de la gent diu que 2 i 2 fan 964. Però això no canvia la veritat que 2 i 2 fan 4. És a dir, Jordi Sánchez és traïdor a Catalunya i còmplice del meu segrest i tortura com 2 i 2 fan 4. Si un no ha tingut l'esforç, la intel·ligència o el coratge d'assumir que 2 i 2 fan 4 i vol continuar tocant la pandereta i dient que Jordi Sánchez és bona persona, és independentista, que és el mateix que dic que 2 i 2 fan 964, és el seu problema, però no només això, és el problema de Catalunya, perquè mentre tinguem molta gent creient imbecilitats, no podem ser lliures. Per tant, l'ofensa de la setmana, doncs, el Jordi Sánchez dient les collonades típiques per continuar tenint la gent enganyada i anar tirant. En aquesta mateixa línia és difícil, és a dir, nosaltres tenim clar que hem de construir un món on hi hagi respecte per les persones i tenim unes línies bàsiques que hem de tenir, però l'únic que podem fer ara és tombar aquests que ens tenen esclaus. I per això ens agrada parlar de quan coincidim amb persones, quan les incorporem, quan traduïm l'ideari, perquè som gent positiva que ens agrada construir. El que passa és que el Solar, que és Catalunya, està ocupat per un edifici luminós que es diu Procés, del qual la majoria dels nostres companys formen part d'aquest edifici luminós, però són gent bona. Per tant, hem de desmuntar l'edifici Procés, recuperar les peces valuoses d'aquest edifici luminós i construir l'edifici que es diu Independència. Però sense destruir el procés no es pot construir la independència. I això s'ha d'entendre perquè la vida és la vida, no és un conte on tot és fàcil. No, la vida té aquestes decisions dures. No es pot construir la independència sense destruir el procés. Perquè el procés és un edifici luminós que ocupa tot el Solar, que és Catalunya. És un edifici que el dirigeix a Espanya. Torra demanant a Sánchez que deixi d'amenaçar amb el 155. És que ells els repeteixen molt i ens forcen a nosaltres a repetir-nos, que no és el que voldríem. Però ja ho hem dit un munt de vegades, que tothom que menciona el 155 no treballa per Catalunya. Tothom que es posa el 155 a la boca o t'està enganyant o està enganyat ell. Si s'hagués declarat la independència, que no es va declarar, com ja hem explicat moltes vegades, l'article que tocava, com hem dit també moltes vegades, és el 116. Alarma, excepció i setge, exèrcit al carrer, ja no estaríem parlant de lo que parlem. El 155 és l'excusa per fer veure que passa alguna cosa, però no passa res. La Generalitat i Madrid treballen junts en impedir la independència. Els d'aquí van fer veure que declaraven la independència
Hi ha molta gent que fa veure que s'ho creu, espero que sí, fa veure que s'ho creu, perquè realment creure's que hi ha una república o que hi ha independència és fort. I Madrid ha de fer veure que ho reprimeix. Els d'aquí fan veure que declara la independència i l'altre fa veure que ho reprimeix. I tots els advocats i mitjans de comunicació fan veure que hi ha hagut declaració d'independència i fan veure que hi ha hagut repressió, cosa que és falsa. Per tant, referir-se al 155, bueno, la gent que està en aquest programa ja sabem que estem parlant de seguir enganyant a la gent. Perquè el 155 és un article molt tou comparat amb el que ells tenien segons la Constitució dret a aplicar. Per tant, estem en el mateix. No hi ha camins fàcils a la independència. Bueno, hi ha un fàcil que és acceptar la veritat. I això pot durar un segon, val? Però és molt difícil per moltes persones perquè porten segles trinxant-nos el cervell. Han convertit la política en un Barça-Madrid. Llavors, Puigdemont, TV3, Torra, els CDRs i la CNR i el Sum Corda és com si fos el Barça. El que passa és que el Barça el porta a Madrid. És així de dur. Per tant, clar, ja ho hem dit altres vegades, fa una pena, fa venir pràcticament tendresa si no fos que aquesta gent està fent impossible que siguem independents. Fa pena quan veus una persona, quan dius has de deixar de veure TV3 perquè TV3 és una eina per impedir la independència, quan et contesten i què hem de veure, Telecinco? Clar, t'adones que estàs amb una persona que hauria de tornar a començar a néixer, tornar a anar a l'escola i de construir tot el que t'he ficat al cervell. Una persona que associa que no s'hagi de veure TV3 amb que s'ha de veure Telecinco té tots els processos mentals podrits. Perquè cap persona normal hauria d'associar una cosa amb l'altra. Però clar, com ens ho han posat en un Barça-Madrid, que tu diguis que els que han matat la independència són les CUP, el PDeCAT i Esquerra, no pot en un cervell que funcioni i que estigui equipat adequadament per funcionar voler dir que estàs amb Ciudadanos o amb el PP o amb el PSOE. Hi ha un genocidi mental de l'espècie humana que fa que aquest pensament tòxic, mal construït, erroni, el tinguin milions de persones. Que tu no vulguis que el teu poble segueixi prenent cianur no vol dir que hagi de prendre arsènic, no? Vol dir que s'ha de cuidar la salut i ha de vigilar el que menja. Per tant, tot és cantarella. Això de Torra demanant-li a Sánchez que no torni a aplicar això és perquè ens han d'omplir el cervell, com ja han dit recentment, de coses inútils perquè no pensem que no van fer la independència el 14, ni el 15, ni el 16, ni el 2017, ni el 2018, que seria l'únic que hauríem de parlar. Hem estat traïts pels nostres i mitjans de comunicació, que també són traïdors, han de cobrir aquesta traïció perquè no siguem independents. L'únic camí a la independència és destapar la traïció de tots els que tenim per nostres. No hi ha cap altre camí a la independència. O sigui, si tu no estàs disposat a acceptar que Forcadell, Puigdemont, Junqueras, els líders de les CUP, TV3, treballa per Espanya, tu mai seràs útil a la independència. Tu seguiràs sent un llast per a la independència com fins ara. Les coses han de quedar clares. O seguirem sent espanyols perquè ens mataran la independència o per reforma constitucional o per referèndum perdut o com hagin decidit, o ens ajudes a destapar els traïdors i fer la independència al marge de totes les persones, mitjans de comunicació i partits que coneixem fins ara. No hi ha més escenaris. Perquè els que coneixeu i estimeu estan posats on són a dit per Espanya perquè no la tinguem. Torra, doblet avui. És curiós, Nosaltres ens queixàvem a Facebook que fa 11 mesos que vam guanyar la independència en un referèndum i no és que no siguem independents, és que no hi ha ni tan sols full de ruta a la independència, només hi ha els maleïts llaços grocs i el maleït tema dels falsos presos. Doncs casualment ara anuncien que pel dia 4 hi ha una conferència de Torra en el Teatre Nacional de Catalunya, com és propi, perquè a Catalunya ja hem dit altres vegades que és un teatre, tota la nació, i que és el mateix lloc que es van anunciar aquelles lleis de desconnexió i transició, la Marta Rovira i el Turull, que dos que ens van enganyar a tot Catalunya figuren a la llista dels represaliats, no s'ho pot creure ningú. Ens han enganyat a tots per TV3 dient que votaríem com sempre i que les lleis de desconnexió farien que ja Espanya no tenia res a fer i resulta que ha sigut el contrari. Per tant, en parlarem després. Per tant, ara han tornat a escollir el Teatre Nacional de Catalunya i ens
Bueno, i ens tornaran a vendre un altre sopar de duro i endavant. Esperarem amatents què passa el dia 4. Doncs curiós, el full de ruta d'una república que s'ha declarat, diuen ells, farà ja pràcticament 11 mesos quan ho expliquin. Per tant, bueno, de Torra no n'esperàvem res i no n'estem tenint res, com és lògic. Com a serrells del 17 d'agost, ja hem explicat en els programes anteriors que res del que ens han dit del 17 d'agost és veritat, i serrells que hem vist aquesta setmana, dos cosetes. Hem vist entrevistes amb la família i amics del Pau Pérez. És vergonyós que dos patums que cobren molts diners per enganyar els catalans com Albert Om i Jordi Basté hagin fet dues entrevistes tan vomitives, inútils i orientades només a jugar amb els sentiments de la gent. Cap pregunta dient si no culpabilitzen de la mala gestió que va impedir, segons la versió oficial, que una persona que atropella al mig de la Rambla es pugui creuar tota la ciutat caminant i assassinar una persona. Per tant, lamentable. És a dir, idolatrem uns periodistes que fan entrevistes pitjors que les que faria un estudiant de primer de periodisme. Per això insistim, necessitem estudiants de periodisme per col·laborar amb Radio Adrian, per col·laborar amb Ràdio Catalunya Universal, per col·laborar en el setmanari Catalunya Universal que preparem, per si cal documentació de cara al documental que preparem. L'únic grup comunicatiu independentista i per la veritat a Catalunya és el que estem creant des d'aquest programa i des de Directe 68. No hi ha res més. Per tant, sisplau, estudiants, no necessita... El tema és que es necessita voler trobar la veritat i no tenir por de dir-la, i això és millor un estudiant de periodisme que no està podrit que algú que ja està podrit pels mitjans de comunicació unionistes, processistes que tenim a Catalunya. Val? També, com a serrell d'això, doncs hem vist un vídeo de la persona que suposadament va gravar el vídeo de la Boqueria en un lloc d'Espejo Público amb la Susana Griso i surt que es diu Maria però no diu el cognom perquè no la puguem localitzar. És a dir, sempre no hi ha res que sorprengui. Et treuen una persona com que no li hem vist la cara, pot ser la que va gravar o no. A vegades diu en singular i a vegades en plural, perquè en realitat ja hem vist mirant les ombres que aquell programa, que aquell vídeo el van fer entre dues persones. Per tant, ens han enganyat quan diuen que és una persona sola, també, i ens explica un sopar de duro que no quadra tampoc. Si veieu el vídeo el trobareu. Per tant, bé, de moment tancar aquest tema si no hi ha notícies rellevants sobre la mentida del 17 d'agost on Madrid i Catalunya van assassinar gent a les Rambles. S'acosta també parlant d'aniversaris la patètica escena del Parlament del 6 i el 7 on els unionistes fan veure que marxen i els altres fan veure que ja eren pràcticament independents amb aquelles lleis de desconnexió i transició que després Rovira i Turull ens van presentar en aquell show al Teatre Nacional de Catalunya, com no. És increïble com ens tenen neutralitzats. Ens van dir que pràcticament érem independents i que ja Espanya no tindria res a dir. I pocs dies després Espanya atonyina els catalans l'1 d'octubre i poc després tots van a declarar allà voluntàriament i van a la presó. És a dir, la gent que va dir que Espanya no tenia res a fer està a la presó. Pot ser més ridícul això? Pot ser més ridícul Turull que ens diu Espanya ja no té res a fer i ara és presoner d'Espanya. És que si no fotés pena faria riure, no? El gran engany del 6 i el 7 de setembre va ser fer veure que es barallaven tots jugant junts, ja ho hem dit moltes vegades. Des de les CUP a Ciudadanos és un mateix equip que es diu Espanya. Què passa? Que ho han de fer diferent perquè porten la samarreta d'Espanya a sota. Sempre parlem de cúpules, no de la pobra gent enganyada. Que pugui votar Puigdemont, Esquerra, les CUP, que es pugui apuntar CDR, CNR, CXR, PQ3. Val? Tothom ens apuntem en coses i després en parlarem en Rectificats de Savis, que és el títol que hem volgut posar aquest programa, perquè jo m'he equivocat tantes vegades o més com pugui estar equivocat algú que porta els llaços grocs. O sigui que no hi ha cap superioritat moral, intel·lectual ni de cap tipus, però sí que hi ha una necessitat de rectificar. Per tant, ara s'acosta el primer aniversari d'allò que va ser un engany. Les lamentables lleis de desconnexió i transició que van ser un engany per poder arrossegar-nos aquell referèndum que, com ja vam dir en els programes de fa un any, i ho hem tornat a encertar, era només per enganyar la gent i no fer la independència. Ens queden els temes de llaços grocs, però vull parlar i ho entronco ja amb el rectificar és de savis. Bueno,
Molt ràpidament. Lamentable també els temes Puigdemont, Llarena, Puigdemont, tot això que és per enredar. Ara tot el tema està en una coma que sembla que si una cosa que Llarena havia dit en condicional, ara sembla que ha quedat en afirmatiu i sembla que és la traductora que, ostres, ja es veu, no?, que és un colabrot. Puigdemont, el que va arribar alcalde de Girona per amenaces de mort a Carles Mascort, el que van posar dit les assemblees de les CUP emetades en 1515, el que fa petons a la bandera espanyola, el que va declarar falsament la independència 2 cops, aquest ara depèn la cosa de si hi ha una coma o no hi ha una coma. Au, home, va. Puigdemont sap que juga a ser la persona més odiada de Catalunya quan se sàpiga que és el traïdor que treballant per Espanya va impedir la independència i ens la va deixar celebrar 8 segons. És d'això del que hem de parlar de Puigdemont. És d'això hem de saber per què Carles Mascort calla quan sap que hi ha un criminal de president de Catalunya. Per què calles, Mascort? Un criminal va ser posat a dit per Espanya a enganyar-nos i a deixar-nos celebrar 8 segons la independència de Catalunya. I ara hem d'estar que si Llarena li han dit una coma i no sé què, que si dijo i si dije digo i digo Diego. No, home, no. No picarem. No picarem i no hi haurà retorn per nosaltres. Els que ja hem sortit de la caverna de Plató i del show de Truman no ens tornarem a donar un cop al cap. I no ens creiem això dels cops mestres i les jugades mestres i tot això. No cola. Sobre el tema, fa moltíssima mandra. No us podeu imaginar el dur que és llevar-se un dissabte i haver de pensar que has de parlar de la collonada dels llaços grocs. No us imagineu el dur que és. És duríssim. Viure en un món on la gent està no sé quina, emparanoiada, o agafeu el terme que vulgueu, amb la falera aquesta dels llaços grocs. Posar-los com treure'ls, com... Aquí no està ni posar-los ni treure'ls, està en donar-se compte que això dels llaços espanyols ho ha inventat Espanya per protegir els seus traïdors, els traïdors que van matar la independència des del 2012 fins al 2018 l'estan matant. I això, que ja ho hem dit moltes vegades, ja està arribant a uns nivells que... Perquè un cop més ho hem encertat. Vam dir que el dels llaços grocs era per distreure i per fomentar violència que garanteixi la intervenció. Tots ho hem tornat a clavar, Ara que si violència, uns dient que l'Estat ha de garantir la seguretat per a los catalanes que se sienten espanyoles i tot això. Per tant, ho hem tornat a clavar, Això s'ho inventa Espanya per generar violència i així ha anat. I hi ha l'invent aquest, o hi ha el suposat nas trencat, que resulta que impunament els mitjans falsifiquen i passen una imatge d'una agressió a Estats Units, em sembla que és del 2012, i passen les fotos com si fos lo de la Ciutadella. I després posen unes fotos d'una operació de rinoplàstia i es queden tan tranquils i no hi ha ningú demanant presó per la gent que fa córrer això. Això és incitació al genocidi. Quan un mitjà de comunicació posa imatges falses d'una cosa passada a Catalunya, això és incitar a l'odi, incitar al genocidi dels catalans. Per tant, s'hauria de demandar als mitjans i periodistes que fan això al Tribunal Internacional de Justícia per crims contra la humanitat. Sí, crims contra la humanitat. És un crim contra la humanitat intentar posar milions de persones contra els independentistes en fotografies falses. Però clar, què hem de dir? Si tenim un president com Carles Puigdemont que va muntar un diari amb Stephen Burgen capaç de dir que Xavier García Albiol és un genocida independentista, si un xenòfob criminal de crims contra la humanitat com és Stephen Burgen per incitar al genocidi i a l'odi contra els independentistes és amiguet de Carles Puigdemont fins al punt de muntar Catalonia Today que avui porta la dona de Puigdemont i on hi col·laborava Matthew Tree, culpable de que a mi se'm tanqués al psiquiàtric i se'm torturés. Doncs en aquest país de malson, què podem esperar? Què podem esperar? Si un amiguet del president que el porten a TV com Stephen Burgen menteix d'aquesta manera tan descarada, de què ens ha d'estranyar que es puguin posar fotografies que manipulen això? I ara hi ha dues versions i tal, però ja tot ha anat ple d'una cosa intranscendent en l'entorn de les coses. Perquè ho sabeu, és bestial. Tothom a Catalunya ho sap tot d'aquest suposat nas trencat i pràcticament ningú sap que jo vaig fer una vaga de fam per la independència, que em van tancar al psiquiàtric i em van torturar 62 dies. I no ho dic per parlar del meu cas, però dic per posar de relleu
com de manipulats estem i com alteren el que és notícia i el que no. A qualsevol persona li dirien que algú que fa una vaga de fam i acaba al psiquiàtric segrestat i torturat 62 dies, això tingués més presència als mitjans que una persona que li han donat un cop i li poden haver o no trencat el nas. No hi ha color entre una cosa i l'altra, però una s'ha d'impedir que el poble de Catalunya ho sàpiga, perquè aleshores cau el procés i cau la unitat d'Espanya. Si tothom sapigués que jo vaig ser segrestat i torturat per fer una vaga de fam per la independència, tothom acabaria tenint clar que el procés és mentida i que tots els que van permetre que això em passés, Puigdemont, Junqueras, Rull, Turull, Forn, mal poden ser presos polítics, sinó que són botxins. I aleshores deixaríeu de portar llaç groc pels botxins d'un independentista i faríem la independència junts. Això és una cosa que està començant a passar i que passarà. Per lo més bo, jo vaig titular a Facebook «La concentración contra la violencia y por la convivencia de ciudadanos acaba a hòsties», que seria un titular, jo penso que ho definiria tot, no? I surt la dona histèrica aquella, que és la mateixa que cridava dient «No me toques que tengo cáncer», una frase, diguem, peculiar en si mateixa, doncs la mateixa dona aparentment és la que incita a l'agressió a un càmera de Telemadrid. M'he pres la molència de buscar un vídeo de Telemadrid on Telemadrid confirma que és un càmera d'ells. Diria que es diu Víctor Albert. És a dir, hem de tenir aquest rigor de seguir les coses, perquè hi ha històries que apareixen, serps d'estiu, i després desapareixen. Doncs jo m'he pres la molèstia. Ganes no ve, d'haver de veure un vídeo de Telemadrid, però és la feina. Això és fer periodisme. Doncs sí que hem buscat que Telemadrid, com a mínim, diu que és el seu càmera, que es diu Víctor Albert. I aquest intent d'agressió que ja deixa clar algunes coses. Per començar, Arrimadas, tu hauràs de rendir comptes també al poble de Catalunya, perquè tu estàs informada per mi del meu segrest i tortura. O sigui que tu ara muntis una manifestació perquè algú li han trencat el nas, suposadament perquè és dels teus, i ignoris el segrest i tortura d'una persona, et desqualifica no ja com a política, sinó com a persona humana. I et deixa clar que el perfil de mentidera que tens. Tu, Rivera i tota la teva organització. Jan Castel, parlamentari del teu partit, té el meu telèfon per si voleu saber com s'ha torturat un ciutadà per impedir que es trenqui la unitat d'Espanya. O sigui que no teniu cap dret a parlar de res, els de Ciudadanos. Segon, quan munteu una concentració, sé que el tema de concentració us posa, és una paraula que us posa perquè els vostres referents ja sabem quins són. Heu de tenir un servei de seguretat. És que passo bastanta vergonya a vegades haver de dir coses que sembla que... És a dir, tu no pots fer com han fet ells que acusen de radicals infiltrats, val? Radicals infiltrats, després tenen gent que va al Senat, que va posant cartells amb gent que té tatuatges de les organitzacions neonazis més radicals que hi ha. Ostres, Ciudadanos parlant de radicals és un concepte en si mateix que té la seva gràcia. Però tu has de tenir un servei de seguretat. Tu, quan fas una... Us ho dic perquè jo, abans de ser conscient, jo estava de servei d'ordre a la primera manifestació massiva que va fer l'ANC, que ens van donar les credencials en el mateix local on Espanya va penjar la pancarta aquella dels països catalans i no volem rei. Doncs jo era d'organització i de seguretat. És a dir, tu quan fas una concentració has de tenir personal per garantir-ne l'ordre. Tu no pots... Aquests que van del partit més votat i que volen ser govern, sou incapaços de mantenir l'ordre en una concentració on van centenars de persones? Per tant, la culpa és vostra. Però això neix d'una doble mentida, diguem. La mentida aquesta de que TV3 treballa per la independència, la mentida aquesta de que els llaços grocs serveixen per la independència. Això hem d'anar al revés per desmuntar-ho. Jo hem dit moltes vegades. Tots els líders processistes treballen per Espanya. A l'octubre van fer 2 falses declaracions d'independència. Espanya va contraatacar amb el fals 155. Hi ha tota la mentida dels presos, perquè posar-los presos, com ja vam dir al capítol 19, és la manera que la gent no els hi faci la cara nova anant pel carrer, aquests traïdors. I el tema dels llaços grocs el desenvolupa Espanya perquè puguem estar entretinguts amb el tema dels llaços grocs, incitar la violència i que no es parli de la traïció dels nostres. A partir d'aquí, aquesta violència hi ha la saneta de la Ciutadella i sobre això hi ha la segona saneta. És a dir, estem ja... És molt dur,
I estem que si els Mossos estan identificant qui treu llaços grocs, tot de vídeos de gent traient i posant llaços grocs, aquí és que és com un subgènere. Tu entres a YouTube i hi ha centenars de vídeos de la tonteria aquesta de posar i treure llaços grocs. I ara que si la Policia Nacional demanant explicacions als Mossos, és que és una bogeria. Això sí que és una bogeria. Val? I dient que si la Junta de Seguretat es pot reunir o no pel tema dels llaços grocs. Al tanto, perquè parlen de reunir-se a la Junta de Seguretat, es van reunir el juliol del 2017 i el mes següent passa l'atemptat a les Rambles. Es van reunir 3 dies abans de l'1 d'octubre i va passar el linxament del poble de l'1 d'octubre. És a dir que per mi quasi millor que no es reuneixin perquè si no millor no sortir de casa. Si hi ha reunió de la Junta de Seguretat millor estar 4 o 5 dies sense sortir de casa. Pel que pugui ser. Bé, com vam comentar la setmana passada, hi havia una persona que estava patint un ingrés psiquiàtric involuntari. No tinc totes les dades encara perquè la comunicació no és extremadament fluida, però ens consta que està d'acord amb el camí que estan seguint les coses i, per tant, nosaltres seguirem ajudant si és necessari, però havent posat aquesta persona en contacte amb un advocat especialista en aquests casos, entenem que en aquest moment el que es podia fer, nosaltres ho hem fet. Però això sí que ens ha portat a reobrir un tema, és explicar què va passar amb la meva vaga de fam fa 2 anys, perquè havent repescat el manifest d'aquella vaga de fam, que la majoria no heu sentit, perquè aquest programa té 1 any i poc i ella va passar fa 2, i veient que un article, que és el que va fer en Pere Bonin, que és el motiu per què li dediquem a aquest programa, que persones molt, molt properes i que dediquen moltes hores a Directe 68 no havien llegit el manifest ni coneixien l'article, doncs fa prou, i ara que som milers que senten aquest programa comparat amb la mitja dotzaneta que érem quan va començar la vaga de fam, dona sentit a poder-ho explicar. Hem rebut atacs aquesta setmana i per una banda volia explicar-vos les historietes en concret de les persones que m'han atacat aquesta setmana, però no ho farem perquè és massa gran el que tenim entre mans per explicar-vos aquí. Si arriba el moment ho farem, val? Perquè en realitat les coses importants que passen a Catalunya són aquestes coses que passen per darrere de gent que és amenaçada o de gent que li fan el buit o de gent que li trenquen la vida, i això mai arriba als mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació només arriben les collonades dels llaços grocs i dels llarenes i aquestes coses totalment intranscendents. I per tant havia plantejat fer-ho, però hem pensat fer alguna cosa de més utilitat perquè sempre ens ataquen dient que jo estic boig, que no tenim lideratge i que considerem que la gent és imbècil. Sobre el punt aquest de com considerarem la gent, és el proper punt d'aquest programa, però abans pensem que té sentit llegir el manifest de la vaga de fam iniciada el 3 de maig del 2016. Hi ha coses que avui les diria diferent perquè avui estem per liderar la independència. En aquell moment només era per cridar l'atenció, però 2 anys després ara estem segurs que l'única possibilitat és que ho farem nosaltres. Per tant, hi ha coses que no les verbalitzaria igual, però sobre el contingut mantinc i pensem que en un moment en què més de mitja Catalunya defensa presos suposadament polítics, doncs que hi ha un pres polític demostrat, que sóc jo, la majoria dels quals no sabeu exactament què va passar. Per tant, us llegeixo primer el manifest que vaig fer, que vam enviar a tots els mitjans, que només va publicar el Diari Gran del Sobiranisme, de per què feia aquella vaga de fam. I llegiré això i després llegirem l'article de Pere Bonin i penso que amb això tancarem totes les qüestions sobre el nostre lideratge, el que pensem nosaltres de la gent i la meva salut mental. I quedarà clar que qui ens ataca a nosaltres és perquè treballa per Espanya. Fam de llibertat. En vaga de fam per denunciar les operacions encobertes per impedir la independència de Catalunya i Escòcia. Declaració d'independència al Parlament ja. Desemmascarem la corrupció als nostres petits països com una crida a l'acció per acabar amb els genocidis i guerres promogudes per una minoria a costa de destruir milions de vides arreu del món. Em dic David Reventós i tinc 46 anys. Avui inicio una vaga de fam indefinida que només acabarà amb la declaració d'independència de Catalunya o la d'Escòcia. Aquest doble motiu és perquè, malgrat el que ens volen fer creure, els dos casos estan entrellaçats. D'altra banda, tant per escocesos com a catalans, entendre que uns i altres ens enganyen, els que estimem i els que lideren el procés independentista, és més fàcil en cap aliè. Finalment, la independència d'una de les dues nacions portarà immediatament la de l'altra. Doncs destapada una farsa, l'altra no podrà continuar. Després de 25 anys defensant la independència pacíficament, els 2 darrers anys he descobert una operació d'infiltració
de proporcions enormes, que té l'objectiu de tòrcer la voluntat de la majoria dels catalans, expressada diverses vegades en manifestacions multitudinàries, consultes populars i obtenint majoria absoluta d'escons al Parlament de Catalunya. Ens van robar la possibilitat de fer un referèndum que van canviar per l'enquesta del 9 de novembre del 2014 i no declarar la independència de Catalunya tot i tenir majoria de 72 diputats votats per fer-ho. A Escòcia els han robat la independència fent un simulacre de referèndum sense cap de les mesures mínimes de seguretat. Enquestes a la sortida dels col·legis electorals, escrutini local als col·legis electorals, custòdia permanent de les urnes, etc. Les cases d'apostes oferien quotes que demostren que sabien que seria que no abans de votar. I hi ha centenars de persones que tenien el vot sense el codi de barres obligatori i que no figuren al recompte final. En resum, els vots que van fer els escocesos els van incinerar i van ser substituïts per urnes falses amb vots falsos, que són els que es van comptar. A Escòcia tenen 56 de 59 escons escocesos independentistes a Londres i majoria absoluta a Escòcia, i no declaren la independència perquè els seus líders treballen pel Regne Unit. Ara faran unes eleccions amb un sistema electoral amanyat en contra seu i on els independentistes trauran 20 escons menys dels que haurien tret anant estratègicament junts. La censura mafiosa que existeix als mitjans de comunicació de tot el món fa que res d'això es pugui explicar a cap mitjà de comunicació de Catalunya ni d'Escòcia. Estic segur, si els mitjans em donen l'espai que se'm nega, que els partits, mitjans i organitzacions independentistes, tant a Escòcia com a Catalunya, estan dirigits per agents infiltrats dels Estats Units, el Regne Unit i Espanya. L'Scottish National Party està dirigit per agents britànics. Agents espanyols i d'altres serveis secrets occidentals ho controlen tot el moviment independentista català. Això és extensible a les xarxes socials, on milers de perfils falsos i perfils reals de persones infiltrades a l'independentisme impedeixen que la veritat d'aquesta operació d'infiltració i traïció als nostres pobles vegi la llum. Els darrers 2 anys he patit campanyes de difamació, amenaces, coaccions, enganys, censura i espionatge a les meves comunicacions. Com a conseqüència d'això, la meva vida familiar, social, laboral, econòmica i la meva salut se n'han ressentit greument. Visc amenaçat perquè sé massa d'una operació molt perillosa i important i perquè no estic en venda. Per això, com estic en risc i la meva vida ha patit danys d'impossible reparació pel fet de saber la veritat i seguir la meva consciència, decideixo un ple ús de les meves facultats mentals i físiques i iniciar una vaga de fam per donar a conèixer al món l'operació encoberta dels serveis secrets occidentals per robar la independència volguda per la majoria dels 13 milions d'escocesos i catalans del Principat, utilitzant l'engany, la censura i la persecució política d'aquelles persones que volem que la veritat se sàpiga. Em veig obligat a prendre aquesta mesura perquè el control exercit pels serveis secrets nord-americans i altres occidentals sobre els mitjans de comunicació de masses fa impossible que cap d'ells es faci ressò d'aquesta història, si no són pressionats perquè ho facin. Aquesta no és una lluita nacionalista, crec en la llibertat i la justícia per a tothom, independentment del seu color, gènere, religió o absència de religió, nació, preferència sexual o ideologia política. Soc plenament conscient que hi ha causes a l'Àsia, Àfrica, Amèrica, Oceania i fins i tot a Europa que mereixen amb més motiu una vaga de fam que el futur polític de 13 milions d'europeus occidentals, que volen la independència d'antics imperis colonials com el britànic o l'espanyol. No gens menys, moltes de les persones que llegeixen aquesta carta viu o és originària de països que un cop van ser esclavitzats i espoliats per l'imperi espanyol o britànic, o altres estats europeus, així que és un acte de justícia poètica poder revertir la submissió de tants milions de persones durant tants segles des del teclat, fent difusió d'aquest crit en el silenci. No coneixo prou les causes justes del món, que ja tenen qui les defensi. No puc fer res rellevant per ells. El que sí sé és que cap causa té cap possibilitat de triomfar si no hi ha una sola persona disposada a morir per ella. Sobretot si els adversaris, Regne Unit i l'Estat espanyol, estan més que disposats a impedir que aquesta causa triomfi. El que pretenc és cridar l'atenció sobre un abús menys salvatge que les guerres, genocidis o cops d'estat orquestrat pels amos del món que passen arreu. I per fer-ho utilitzo les armes de la suposada democràcia de cartó-pedra que tenim a Europa. Estic segur que guanyarem, encara que no tinc cap poder o organització que em doni suport, i el meu adversari és l'imperi més poderós de la història de la humanitat. Perquè massa persones a Catalunya i a Escòcia al món coneixen la veritat i només esperen que algú faci el primer pas per fer caure tot aquest engany gegantí. Des d'aquest moment seré difamat i amenaçat. Les persones del meu entorn seran pressionades perquè parlin malament de mi, per un preu. Em descriuran com un talp o qualsevol cosa que els serveis secrets s'inventin de mi. Diran que sóc un egocèntric, que ho faig per diners, que m'han de tancar un psiquiàtric. Ordenaran la meva execució simulant un accident o causes naturals. Faran servir qualsevol cosa contra mi, legal o il·legal. Soc un humil humà amb consciència. Els meus propers dies seran durs, però sols una mica més que els 2 anys de malson que porto a les espatlles. Demano humilment a les persones de bona voluntat al món no creure ni col·laborar de cap manera en cap d'aquestes campanyes. Si us plau, col·laboreu a promoure aquesta causa difonent-la, traduint-la i divulgant-la
de qualsevol manera que pugueu a tots els països del món si creieu que cal fer quelcom respecte a la manera que el món és dirigit avui en dia. No disposo de mitjans econòmics ni de cap tipus, per això poso la meva vida sobre la taula per avançar en la llibertat de 2 petits països, així que tota ajuda tècnica, periodística o qualsevol suport emocional que em pugueu oferir l'agraeixo per endavant. No sé quants dies aguantarà el meu cos, però estic segur que els suficients perquè la veritat triomfi i tinguem la independència. Com diuen, ho vam aconseguir perquè no sabíem que era impossible. Si jo caic, altres prendran la torxa i continuaran el camí. Estic segur que Catalunya i Escòcia seran aviat independents gràcies a la seva gent, i això serà una escletxa que permetrà canviar la manera que funciona el món. Un món que avui és dirigit per un grapat de polítics, banquers, multinacionals i mitjans de comunicació que oprimeixen econòmica, comunicativa i militarment 7.500 milions de persones al món, utilitzant mentides i la por per mantenir la majoria dels humans sota la bota d'una minoria immoral i criminal. Jo hi he guanyat perquè no vull viure en un món tan podrit com aquest, així que en el 99,99% dels casos seré personalment lliure d'aquí unes setmanes. Crec fermament que l'efecte papallona d'aquesta ínfima acció posarà en marxa els engranatges per canviar el món. Faré un comunicat diari explicant aspectes de l'operació encoberta de l'OTAN contra Escòcia i Catalunya cada dia, mentre les forces m'ho permetin i no em passi cap accident. Abraço tota persona que pateix qualsevol tipus d'opressió al món, perquè la seva lluita és la meva. Cada abús és un abús contra tots nosaltres. David Raventós. Visca Catalunya lliure, Saura Alba Kubraz, Barcelona, Catalunya, 3 de maig de 2016. Però em penso que per aquesta banda queda clar el meu respecte a la gent de Catalunya, doncs vaig posar la meva vida en mans del meu poble, el respecte per tots els humans de qualsevol país i una cosa que entenc que no funcionarà sense que molta més gent s'hi apunti. Per tant, el tema del psiquiàtric ja anunciava que passaria, per tant, el fet que jo estigui tancat al psiquiàtric el que fa és demostrar que estic molt sa, tan sa com per anticipar que criminalment em tancarien al psiquiàtric. I de resultes d'això, i per acabar de reblar el clau, us vull llegir l'article que va escriure en el seu moment en Pere Bonín per acabar de tancar boques sobre aquesta gent que disfressada d'independentistes treballant des de la mala fe per a Espanya. És un article escrit per Pere Bonín el 12 de juny del 2016, quan jo estava tancat al psiquiàtric, publicat a una web de llibertat psiquiatritzada que d'aquest entorn em van ajudar a mirar de sortir del psiquiàtric i ho agraeixo des d'aquí. I van posar un peu anterior que és: si a Mahatma Gandhi l'haguessin psiquiatritzat per fer vaga de fam, probablement la Índia encara seria una colònia britànica. I a partir d'aquí l'article d'en Pere Bonín. David Raventós, un llicenciat en dret de 46 anys que domina 6 idiomes, va iniciar el 3 de maig passat una vaga de fam a Barcelona sota el lema Fam de llibertat, que havia de durar fins que Catalunya i Escòcia declaressin la seva independència. Va acabar tancat contra la seva voluntat en el Departament de Psiquiatria de l'Hospital del Mar. Podeu llegir la seva història i el link que porta el manifest que hem llegit. La seva vaga de fam ha passat desapercebuda als mitjans de comunicació convencionals, capaços d'enviar càmeres i titular a 4 columnes una vaga de fam pel maltractament de les erugues. L'error de Raventós, que porta 25 anys lluitant per la llibertat en tots els cenacles de l'independentisme català, ha estat atacar tots els fronts, acusant els líders de l'anomenat procés de donar llargues en benefici de la unitat d'Espanya. Va dir en veu alta i en públic el que gran part de l'independentisme català comenta en privat. Res concret, cert, sense assenyalar, encara que la reacció de silenci oficial i oficiós, així com el desenllaç psiquiàtric de la seva vaga de fam, fan suposar que sap massa. L'ús de la psiquiatria contra la dissidència va ser contundent després de la Segona Guerra Mundial, principalment a la URSS i als països socialistes de l'est europeu. El psiquiatre hongarès Thomas István Sas, emigrat als Estats Units, professor de la Universitat de Syracuse a Nova York, va encunyar el concepte d'estat terapèutic per definir la immoralitat dels tractaments psiquiàtrics forçats per l'Estat en casos de conductes pertorbadores però no delictives. La fam de llibertat, per a un mateix i per al seu poble, no és una conducta malaltissa, sinó la més sana de totes les conductes. Qui tancaria en un psiquiàtric a Jefferson, Franklin, Adams, Washington, Bolívar, Mandela, O'Higgins, Sant Martí, Napoleó, Espartac, etc.? Probablement només ho farien aquells bojos que cridaven visquin les cadenes i els seus descendents que van preferir la submissió a canvi d'unes engrunes, encara que es vegin obligats a arrugar la seva dignitat llepant les sabates o el cul del dèspota.
Per fortuna pels tirans, aquests bojos són multitud i la dignitat clarivident una excepció. Perdoneu. Gràcies, Pere Bonin, per la teva dignitat. Som aquests. Som els que ens ho jugarem tot per despertar el nostre poble. Som aquests els que hem liderat això fa anys. Som aquests els que respectem tant el nostre poble com per a jugar-nos la vida esperant que es desperti. Som aquests. I us ho volia llegir perquè és un document que fins i tot gent que m'estima i ens ajuda molt no coneixia i em sembla que serveix per assenyalar quins són els equips. Per una banda juga Espanya i tots els que ara estan tancats o suposadament exiliats, tots aquests eren còmplices del que heu sentit ara, val? Perquè juguen junts. I tot el tema dels llaços serveix per protegir-los. El capítol el titulem Rectificats de savis, perquè jo ja he dit al meu Facebook aquesta setmana, jo m'he equivocat militant a Convergència, Esquerra, Solidaritat, sent subscriptor de l'Ara, creient-me el que veien a TV3, m'he cregut la versió oficial de l'11 de setembre i de la SIDA, coses que avui ja no crec. I he rectificat. I les persones que m'han fet rectificar en alguns dels temes, com és en Lluís Botines, no els he atacat, al revés, els he agraït que m'han ajudat a rectificar, perquè rectificar és de savis. I el que és més important, el Lluís no em considera imbècil pel fet d'haver estat enganyat tant de temps, al contrari. Em considera i em respecta pel fet de tenir la ment oberta i ser capaç de rectificar. I el Lluís, jo no el coneixia fa 2 anys i ara és una persona no només essencial a Catalunya, sinó un dels meus millors amics. Rectificar és de savis. Tots naixem equivocats perquè el sistema ens fa viure en l'error. Tot el que ens explica és mentida. I sense un acte molt valent i molt consistent d'alliberar-se d'aquesta mentida, naixem i morim dins la caverna de Plató. Nosaltres no pensem menys de vosaltres perquè nosaltres hem hagut de rectificar. Poseu l'exemple que vulguem, és com si nosaltres fóssim d'aquests antics alcohòlics o antics membres d'una secta o el que vulgueu dir, o ex-yonquis. Per tant, no podem estar enfadats ni pensem menys d'aquells que encara no heu trobat el que nosaltres ja hem trobat. Per tant, no és veritat que pensem menys de vosaltres, no ho és. Hem llegit el manifest abans perquè quedi clar d'un cop per sempre. Però sí que necessitem que rectifiqueu. Perquè no passa res. Un pot no ser imbècil però comet errades durant la vida. Jo he posat alguns exemples abans i només en el camp polític, en el camp personal he comès errades amb persones que estimo i estimaré sempre i he comès errades amb elles, he comès errades professionals quedant-me potser massa temps en empreses que jo estimava per sobre del que el cervell m'havia de dir. He comès moltes errades, però no, el que ens fa humans o el que és de savis no és no equivocar-se. És tenir la humilitat i la visió de saber rectificar. Els que recolzeu els traïdors que lideren el procés i els que recolzeu els traïdors que estan suposadament a l'exili i a la presó, que són tots còmplices del meu segrest i tortura, perquè ho sabien de sobres, i que estan protegits per Espanya, heu de rectificar. I us estem esperant per abraçar-vos i junts tombar aquest règim unionista processista. I us esperem, necessitem el vostre talent, els vostres braços, les vostres idees i el vostre somriure, el vostre amor per Catalunya, per fer-ho possible. En breu, perquè les emocions galopen i ens ha costat arribar al final, Alex Salmond, seguint aquesta historieta a Escòcia que vam parlar la setmana passada, ha deixat de militar a l'Scottish National Party de moment, i ara hi ha els que diuen que sí que va fer els abusos perquè estan defensant, tenen l'enfocament feminista de la qüestió, els que tenen l'enfocament nacionalista de la qüestió que diuen que no ho va fer i que això és per atacar l'independentisme, i això són 2 enfocaments, com diem sempre, que són part de la mateixa mentida. Aquí l'enfocament real és que després d'haver fet créixer l'SNP ja sabíem que arribaria un moment on l'estat britànic el rebentaria i han triat aquest moment per rebentar-ho. Però tant Sturgeon com Salmond com Londres treballen junts en això. O sigui, no és que les noies hagin rebut aquest atac o no l'hagin rebut, és que és un muntatge amb gran probabilitat del que ells formen part, idèntic al muntatge de les que van denunciar Julian Assange per fer-lo heroi. Val?
Allò serveix per fer veure que Julian Assange és enemic del sistema, això serveix per fer una escissió entre Nicola Sturgeon i Alex Salmond. És la mateixa comèdia, val? Independentment del que un pensi sobre l'important i respectable tema dels abusos que es produeixen en situacions de poder i poder màxim com és ser primer ministre escocès. Val? Per acabar un detallet, però que serveix per veure com ens enganyen en tot. Aquesta setmana hem tingut escenes de tensió entre pesquers francesos i vaixells més grans britànics al canal de la Mànega, crec que era, en l'entorn del Brexit. Val? Estem en el mateix que el procés. Les agressions o la tensió entre els que posen llaços grocs i els treuen sobre una cosa que és mentida com el procés i no passarà com és la independència de Catalunya, passarà perquè la farem directe a 68. Però no aquests galifardeus no aquests traïdors que lideren el procés. És igual de patètic, igual de trist i funciona igual a tot el món. Això és escenificat entre pescadors francesos i britànics perquè el Brexit no passarà. Hi haurà un segon referèndum o hi haurà una decisió i no hi haurà Brexit. Però perquè no hi hagi Brexit hi ha d'haver aquesta violència que és escenificada. Val? I sempre és el mateix plantejament. Per tant, llegirem la carta de la Victòria Segura i després anunciarem la persona que ha guanyat aquest cap de setmana vinculat amb l'avioneta directe 68. La carta de la Victòria Segura. David, vam ser programats per ser lliures i per tant feliços en un món dissenyat a la nostra mida, amb la consciència i la voluntat d'estimar. L'amor neix de la consciència i el temps és etern, mentre hi hagi consciència. Per tant, consciència, amor, temps van units i són irrevocables. El circumstancial forma part del present. El tresor del present és la imprevisibilitat, el que evoca la il·lusió de futur i de viure. La perseverança de la nostra majoritàriament dòcil essència humana davant les forces oposades és el que fa que el món segueixi. Tanmateix i malauradament segueix més malaltís i al límit que mai, perquè la població mundial s'ha narcotitzat a la voluntat d'uns quants que manipulen a la resta segons els seus interessos. Ironitzant un xic, crec que el Feng Shui amb aquell xinès voluntariós i treballador d'un costat a l'altre, posant-ho tot en ordre, no deu donar l'abast, perquè el món ha esdevingut molt brut i inharmònic. Haig de cridar una mica perquè està tan immers a les seves coses que no em sent. No t'esforcis, amic xinès. La llum de pas, l'entallada i la connectivitat amb l'univers ric, fèrtil i harmònic és escassa. Mars plens de plàstic, països i governs titelles, poblacions addictes als mitjans de comunicació manipuladors, societats immadures i depenent de la majoria del ramat. Un panorama desolador, però sortosament amic xinès, empedreït netejador de les males energies, tota aquesta degeneració serà reversible. Aquest divendres passat vaig tenir una molt bona conversa amb tu, David, gràcies a la qual he capgirat la meva perspectiva en un assumpte al fil de l'exposat. Hem de parar i centrar-nos. Caminem, fem. I veritablement, on anem? Què estem fent per ser feliços? Si de cas ens sentim lliures? I si no ens sentim lliures, ja ens conformem amb aquestes engrunes i aparent llibertat? No veiem que si ens conformem passivament serem eliminats de la faç de la Terra? Aprofitant que tenim a prop l'imparable home xinès i veient-lo transportar aquell pesat mirall a l'altra banda de l'hemisferi, li direm que pari. Para, amic, no segueixis, és inútil. Si canvies el mirall d'Austràlia a Canadà, possiblement arreglis la migranya dels australians, però els canadencs els deixaràs ben fotuts. Para, amic, arrepenja el mirall en aquell petit turó i reflexiona. I no només reflexiona, observa't al mirall. Quant temps fa que no et mires als ulls? En quin moment es va perdre la teva genuïna il·lusió? I la teva iniciativa, a quin lloc te la vas deixar? Què és el que et dicta seguir mirant a terra sense quasi mirar al front? On és la teva essència creadora que naixia del teu sentit crític? I l'home xinès es queda una estona mirant-se als ulls. Una lleugera llàgrima s'esllavissa perquè no sap què li passa. Només sap que no és feliç. David, la felicitat neix de la llibertat i d'ambdues neix l'autosuficiència. I de l'autosuficiència neixen persones amb amor propi i sentit crític. I amb aquesta forma de ser s'és independent i per tant s'esdevé un líder. Liderem el rumb de les nostres vides. Siguem el nostre propi líder per formar una societat de líders per la llibertat. Amic xinès, no ploris més, perquè ara ja has pres consciència de la font de les teves insatisfaccions. Alegra't perquè ara ja ets un líder de líders. Victòria Segura. Bueno, com sempre, la Victòria pujant al nivell del que és la resta del programa. Aquest programa que l'hem fet com sempre amb la màxima il·lusió i la màxima esperança
de formar part d'una revolució que acabarà bé i que acabarà sent un exemple humil però important per la resta de pobles del món. I ara ha arribat el moment de felicitar la persona que ha guanyat aquest cap de setmana per a 2 persones. La persona que ha guanyat el sorteig Fotografia a l'avioneta Directe 68 és Marta Imí Blanc i s'emporta el premi de 2 dies i una nit per 2 persones, escollir entre més de 1.000 hotels i cases rurals. Gràcies a tothom per haver-hi participat. El dilluns publicarem a directe68.cat l'enllaç de com s'ha realitzat el sorteig amb certificat i el nom de la guanyadora. Agrair-vos a tots, com dèiem, haver participat. Ha estat, com sempre, un privilegi estar amb vosaltres. Feu arribar aquest programa a l'últim racó de Catalunya perquè cada dia, alguna persona ens abraça en persona o virtualment dient gràcies per haver-nos ajudat a rectificar. Rectificats de savis, rectifiquem aquest camí al sacrifici nacional, a l'escorxador nacional, dirigits pels falsos nostres, i llavors guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació, ens els coneixem tots, ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la és la nostra ètica i la nostra èpica. I que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.